pujant el Jumbotós. Això vol dir que podem donar una de les notícies més esperades a Masella. Tenim el 100% del desnivell esquiable obert, des del cim de la Tosa fins al Pla de Masella. Trobareu 25 pistes i un total de 36 quilòmetres esquiables. Les a més donen el pont, però veiem obrir altres sectors com per exemple la Pia. I si voleu provar altres sensacions, recordeu, dissabte 9 de desembre, inauguració de la temporada d'esquí nocturn. Masella us espera. Reggae music is making a choice to respect religions, even if you haven't got respect. Human gaze raises around, make it loud from deep inside. What I want to share is positive vibes. Connect with the nature, roots are behind, wisdom out of our life. If I listen carefully, reggae